Primer de tot, moltíssimes gràcies per voler participar d'aquesta proposta que llancem conjuntament CETEM i Oxfam Intermón. Som la Denise per part de CETEM, la Denise Nawabe, si ho dic bé. Ella és responsable de la campanya Roba Neta de CETEM. També comptem avui amb la Marina Ubach, que és del Departament de Comunicació de CETEM. Clar, com que no sabíem ben bé quanta gent vindria, doncs li hem demanat a la Marina si ens podia fer una mica un cop de mà amb tot el tema de la moderació, els torns de preguntes, però bueno, al final és com bastant íntim, o sigui, bueno, igualment, moltes gràcies, Marina. I jo sóc la Leo Garcia d'Oxfam Intermón i treballo en tot el que és el seguiment, medició d'impacte i recolzament de grups productors de comerç just. Treballo dintre de l'àrea de comerç just. Llavors, bueno, aquesta xerrada que avui presentarem ens fa, la veritat que ens fa molta il·lusió a les dues organitzacions. Hem treballat força. Us començo a compartir pantalla, vale? Perquè sempre és millor veure. Ja la podeu veure? Sí. Molt bé, doncs ara ja faig la presentació, la vista en presentació, a veure si em fa cas l'ordinador. Molt bé. Bueno, la xerrada que us proposem avui és una mica una exposició de diferents models de cadena textil. Un que desgraciadament tots coneixem molt, que és el de les grans empreses textils, però en contraposició també volem donar a conèixer altres models d'una economia molt més respectuosa amb les persones i amb el medi ambient, d'acord? Llavors, per això dèiem que són les dues cares d'una mateixa moneda, la indústria de la confecció, que era la xerrada d'avui. Llavors, bueno, primer farem com una petita reflexió de què portem posat, qui l'ha pogut fer, a quin país, en quines condicions, d'acord? I una breu reflexió sobre el consum i el consumisme. Després veurem les principals conclusions de l'estudi que ha fet CETEM de perfils i condicions laborals al sector textil a Tànger, al Marroc. I després aquest altre model econòmic que volem mostrar avui, de cadena textil, que és l'experiència de la marca de roba Vera Luna d'Oxfam Intermón. I una mica també de petites pinzellades sobre el comerç just, d'acord? I sortir d'aquí amb, bueno, amb energia i amb dir, bueno, jo què puc fer, no? I, bueno, pues tenir aquesta mirada positiva de cara a com podem millorar amb el nostre consum les condicions de vida de moltes persones, d'acord? La sessió dura més o menys, el temps previst és una hora i mitja, el que farem primer la presentació i després deixarem un espai doncs, per preguntes, per debatre, per tot allò que vulgueu, d'acord? I dono pas a la Denise. Molt bé. Jo compartiré ara la meva pantalla. Mentrestant, volem fer una petita reflexió amb vosaltres. Aprofitem a més aquest temps de recolliment. Perdó, mentrestant, som aquí. I volíem invitar-los a fer, perdó, a fer una petita reflexió respecte del que portem posat. A veure, hi ha tot un model de consum darrere d'un model de negoci. I el que volem compartir amb vosaltres és justament com s'arriba a aquest model de negoci, com funciona aquest model de consum. I per tant, us demano, sisplau, només un minutet que mireu en qualsevol peça de roba que ara mateix teniu posada i mireu l'etiqueta. Sisplau, mireu l'etiqueta i fixeu-vos. Quina marca té? Sí? Quina informació ens dona aquesta etiqueta? On s'ha fet aquesta peça de roba? Sí?
Vosaltres l'agafeu i la deixeu ahí a la, al vostre cap. Perquè tota aquesta informació després tindrà tot un sentit dintre de les dues presentacions. A més, m'agradaria que es pregunteu quan se la van comprar. Estava de rebaixa? La necessitàveu? Quantes peces de roba teniu semblants? Sí? I ara m'agradaria, sisplau, que reflexionéssim sobre aquestes preguntes que hem fet. M'agradaria posar un moment, deixaré de compartir pantalla, perquè em digueu en un moment, bona tarda, quin s'ha integrat aquesta, aquesta presentació. L'hem demanat a, la, a les persones participants que fessin un petit, una petita mirada a la peça de roba que teniu posada per mirar a l'etiqueta. ¿Vale? I us fixeu, sisplau, només un momentet, no us agafarà molt de temps, quina marca és, on s'ha feta. M'agradaria saber quan se l'han comprat, si la necessitàveu. Doncs, tot això us donarà informació de quin tipus de consum és el que estem practicant. Per què? I ara tornaré. Us volia mirar la cara a tothom, per això havia deixat de compartir. Perdoneu. Perquè darrere d'un model de consum hi ha tota una sèrie de preguntes que ens hauríem de començar a fer. Aquesta és la FES, és la Fèria d'Economia Social i Solidària. I totes les activitats que estan darrere d'aquesta fira tenen a veure amb un mòdul de consum més responsable, més respectuós amb, la, amb el medi ambient i sobretot en la defensa dels drets humans. Doncs pensem, hem pensat en la Leonor que iniciar aquesta reflexió des de com nosaltres mateixos consumim ens porta a un entenement diferent de tota la informació que portarem. Per què? Perquè, tal com he dit, darrere d'un model de negoci hi ha un model de consum. Tothom són consumidors. Està una mica lenta, ara. Tothom són consumidors. El que hem d'evitar és ser consumistes. Són consumidors com gran part dels seus vius d'aquest planeta. Consumim energia, consumim menjar, consumint llum, consumint roba, consumint moltíssimes coses. Però què hem d'evitar? Que aquest model estratègic marketingitzat fins a la mèdula no ens arribi a nosaltres com una imposició i que nosaltres podem aconseguir un nivell de consum que sigui responsable, sostenible i, sobretot, crític. Per què? Perquè la majoria de la roba que nosaltres comprem en la seva majoria, només utilitzem un terç del que comprem. Generem una quantitat de residu enorme. Estem parlant de 160 tonelades, tones, perdó, de roba, que, del qual només gràcies a la intervenció de moltes iniciatives d'entitats socials es van començar a reciclar per reutilitzar i per iniciar una sèrie de diferents iniciatives respecte a l'utilització d'aquest tèxtil que no s'utilitza. Però, com podeu veure, només es pot reciclar un 11% del total. El bo de tot això és que les entitats que fan aquest procés donen molta feina a gent que està en una situació, normalment són persones que estan en una situació de risc social o en risc d'exclusió, doncs és una manera que tenen aquestes entitats també, no només d'iniciar un procés diferent al residu que nosaltres generem, que és molt, 21 quilos per persona, i a partir d'aquí generar un model de feina més inclusiva. Però per què comprem una vegada darrere d'altra?
Perquè aquí hi ha tota una sèrie de components més psicològics, més subliminals, que funcionen al nivell més subconscient, que tenen a veure amb el model ideològic, del model econòmic. Cada vegada que nosaltres comprem alguna cosa, el màrqueting que hi ha darrere es diu te veràs més bonic, més guapo, més bonica. No? Si tu utilitzes una marca que és considerada d'un alt valor, per exemple, et donarà la sensació de que tu pertens a un grup que té un poder adquisitiu, doncs tu te sentiràs millor. Darrere de les accions i dels hàbits de consum sempre hi ha una estratègia. I aquesta estratègia, coneguda en l'àmbit del tèxtil com l'obsolescència perseguida, perquè només queda out, fora de moda, això que el medi extern es diu. No? Doncs aquest model de rebaixa, darrere de rebaixa, és el que sustenta el model de negoci que genera moltes i moltes vulneracions de drets, contaminació i altres situacions que d'alguna manera són les que bueno, estan afectant la vida a nivell global. Això ho fem no en un sentit de donar-nos a vosaltres la responsabilitat, sinó de fer consent el que no és consent. Això és el primer pas per tirar endavant una acció que ens agradaria modificar. Part de les nostres activitats com CETEM, que és una organització que porta més de 50 anys treballant en les relacions desiguals que es generen entre el nord i el sud global, part de les nostres activitats són justament fer consent a aquests processos de consumisme per no caure en aquesta tentació. Quan sentim una mica de por, el consum, la propietat sobre algo ens fa sentir millor. Quan estem una mica frustrats o quan estem una mica amoïnats, tot això ens fa tenir el desig de comprar, d'obtenir algo, perquè tant la propietat com l'acumulació són dos dels elements bàsics del model neoliberal. I, malauradament, això funciona i funciona superbé. Si vosaltres recordeu, abans les rebaixes eren els canvis de temporada i el Nadal. I ara el que tenim són rebaixes cada dues setmanes almenys. I això és el que genera justament tot un model de negoci que no es facilita en res una societat més justa a nivell global. El que faré ara és presentar-vos els principals resultats d'un estudi que hem fet des de CETEM amb l'organització Ataua Azul, que és una organització ubicada localment a Tànger, en el Marroc. Porta més de 30 anys aquesta organització treballant temes de drets humans i drets laborals. Està conformada en la seva majoria per persones que treballen al sector tèxtil, i ells van fer aquest estudi que us presentem aquí, principals dades. Aquest estudi es va iniciar entre el 2018, ho hem terminat fa poc. Perdoneu que la meva connexió està una mica lenta, doncs que avanci la presentació tarda una miqueta, ho sento. No sé, ara sí. Què hi ha darrere de les rebaixes de la moda? Tot un model de negoci que se sustenta en base a aquest model de consum. Aquí tenim els barris on s'ha fet aquest estudi. Aquests barris estan directament en el polígon industrial de Tànger. Són més de 300 fàbriques i tallers les que s'ubiquen en aquest espai. Són més de 180.000 persones les que treballen en general en el sector tèxtil del Marroc. Que sapigueu que la majoria d'aquestes persones treballen per Inditex, gairebé un 80%. I gairebé el 25% de les exportacions que fa el Marroc del sector tèxtil són hacia Espanya. O sigui que el Marroc és el nostre principal proveïdor.
Aquí tenim algunes característiques de les persones a les que s'han pogut encuestar. La majoria són dones, en aquest cas són més o menys un 70%. En general, en tot el món, el sector tèxtil engloba el 80% de les dones, de les persones treballadores són dones, perdó. En general, en aquest estudi surt que la majoria de les persones té entre 16 i 30 anys. L'edat mínima per treballar al Marroc és de 15 anys. Per tant, són gent molt jove. Encara que tinguin en la seva majoria els estudis secundaris terminats, això no vol dir que tenen un coneixement dels drets laborals que els afecta. Molta de la gent que treballa en el sector tèxtil al Marroc són persones que venen de zones rurals. ¿Vale? Els canvis en el model econòmic a lo llarg de les últimes dècades ha fet que bueno, se monopolitzin i se centralitzin molta de la producció que abans probablement quan les persones es dedicaven més a diferents tipus d'activitat laboral, com per exemple l'agricultura, això ha canviat el monopoli, el poder sobre aquest tipus de productes. Doncs ha fet que la gent que treballava abans, per exemple, al campo, ara esté treballant a la ciutat en el tèxtil perquè és el que està donant més feina. Aquest moviment històric del camp a la ciutat continua repetint-se una i altra vegada. Doncs, dit això, us comento algunes dades que semblen aquí que poden ser interessants, perquè la majoria de la gent, encara que porti molt de temps treballant dintre del sector, que porti, perdó, al contrari, poc temps treballant dintre del sector, tenen una importància a nivell de quin tipus de persones treballadores hi ha a les fàbriques i les implicacions que tindrà després. Veurem a lo llarg de totes les estadístiques que es mantenen, malauradament, les discriminacions entre persones treballadores homes i dones. Per exemple, tenim aquí que, encara que l'empresa doni molta formació, la majoria de les persones que no reben formació són dones. Continuem. Tota aquesta informació pot ser sigui massa, després pot quedar registrada dintre del receptori de la FES, i vosaltres podeu, després, quan publiquem aquest estudi a finals d'aquest mes, podrem arribar a través de la nostra web. Com veureu aquí, la majoria de la gent que treballa en aquestes fàbriques, més de 300 fàbriques i tallers, que poden ser de moltes línies, o sigui, fàbriques molt grans, que són les que en general millor paguen, a fàbriques molt petites, que són les que a vegades tenen les pitjors condicions. Doncs la majoria de les persones que treballen en aquest model de negoci, on la moda és ràpida i els drets estan discutits, com diu aquí, són persones que no tenen un contracte de treball. ¿Vale? Que estic ahí. Vale. Gairebé un 70% de les persones treballadores no té un contracte de treball. Això és important de considerar. I la majoria de les persones que tenen un treball o que no tenen un contracte de treball, igualment, o sigui, mentre millors condicions a nivell laboral, reben més amenaces i estan més vulnerables a l'assetjament que poden rebre per part del CAPS o els patrons dels tallers i de les fàbriques. Per això hem posat aquesta relació estadística entre les persones que tenen contracte i les persones que no tenen el contracte. O sigui, mentre més volàtil, més preocupació si tu t'afilies o no t'afilies a un sindicat. ¿Vale? També podem revisar en aquest estudi aquesta pregunta, no? De quina manera es pot mantenir aquest model de negoci? Doncs hem detectat que la majoria de les persones no tenen una cobertura sanitària coberta. El fet de no tenir un contracte afecta directament a no només no tenir un número en la Seguretat Social, sinó
que en qualsevol moment que tu et quedes sense feina no tens dret a la seguretat social ni a l'atenció sanitària. Doncs el problema no només està relacionat amb el fet de tenir o no tenir contracte, sinó les implicàncies que té això. Molta gent, encara que estigui donat d'alta en la seguretat social o que tinguin contracte, la majoria d'aquestes persones han declarat que els patrons o els CAPs no mantenen al dia els pagos de la seguretat social, el pago de la nòmina, o ben bé declaren menys hores, sí, o menys dies treballat. Doncs aquí és quan es generen els problemes, quan les persones, encara que estiguin treballant, encara que accepten males condicions, encara que posin moltes vegades en regla seva salut, no significa que tindran accés en algun moment determinat de la seva vida o del seu trajecte laboral, que tindran l'accés que les correspon, que és legal, que és just i que és necessari a la seguretat social, a un dret de maternitat, a una pensió en cas de, o una subvenció en cas d'una baixa per algun tipus de malaltia. Com veieu també, aquí el que tenim són diferències de gènere a l'hora de cobrar el salari per la mateixa feina. Doncs continuem, encara que aquest és el tercer estudi que CETEM fa a lo largo de 30 anys a l'Associació d'Aguasul i malauradament hem de dir que els resultats no han variat. Hem continuat tenint aquest tipus de situacions de discriminació de gènere i vulneració de drets laborals. Doncs, com podeu veure, perdoneu el meu català, si a vegades em poso una mica torpe per la pronunciació. Según la legislació laboral en el Marroc, són 44 hores laborals, legals, però la majoria de la gent treballa molt més que això, de 44 fins a 54 o 63 hores a la setmana. I això després no consta en els salaris, perquè la gent no declara tot això. Després veurem, perquè tampoc es tracta aquí de demonitzar el cap dels tallers ni de les fàbriques. Aquí hi ha una situació que té a veure amb el model de negoci. Per què? Perquè les empreses, les marques, imposen el preu. I sobre aquest preu, els proveïdors han d'oferir els seus serveis. Doncs què passa? Que moltes d'aquestes fàbriques, amb la por de tenir que tancar, el que fan és disminuir els costos de producció i els principals afectats són les persones treballadores. ¿Vale? Doncs aquesta relació de poder que hi ha entre la imposició del preu a tot arreu per part de les marques són part important de la responsabilitat d'aquest model de negoci. I a més d'això, com que no tenim una regulació internacional, sinó el que tenim són models voluntaris de compromís amb els drets laborals, no tenim a dia d'avui un tractat vinculant, que sí que s'està discutint, que obligui a les empreses i als governs a assumir aquesta responsabilitat. El que fan les empreses normalment és traslladar la responsabilitat del mal funcionament de les condicions de treball a les persones dueñas, als CAP de les fàbriques. Com diuen, la marca diu, aquest no és problema meu, en aquest país jo puc fer això perquè me lo permiten. ¿Vale? Doncs aquest és el model de negoci que permet que aquestes vulneracions de drets laborals es donin dia a dia i que les diferències de gènere, malauradament, es mantinguin. Altres condicions d'aquest model de negoci. Hi ha una percepció molt alta de la vida. Hi ha una percepció, tal vegada, molt alta sobre la sensació que tenen les dones, no? En les declaracions que fan aquí, sobre la seva seguretat personal.
Una de las personas trabajadoras y encuestadoras nos van a decir, las personas que me patrician son las donas, por ejemplo, embarazadas, que no tienen la privacidad necesaria, por ejemplo, para nada al lavabo, o donas que se sienten muy amenazadas davant la seva situació, que no tienen mucha información, que han arribat fa poc, que no tienen molt de coneixement, entonces se sienten muy inseguras. A mes, molts d'aquests models funcionen perquè hi ha tot un model cultural on també les dones i els homes tenen un rol definit en un estil molt més conservador, no? Doncs, bueno, aquestes són una mica les estadístiques que ens mostren quin model de negoci permet aquest model de consum i aquestes vulneracions. Segons han declarat les persones treballadores d'aquest estudi, la majoria d'aquestes persones treballa per Inditex i Mango. Són percepcions que les persones, evidències que les persones poden posar sobre la taula, bàsicament perquè són les persones dintre de l'escala de proveïdors que posen l'etiqueta. Hi ha molts tallers que no saben per quina marca treballen, perquè la seva labor no és posar l'etiqueta, sinó és tallar, cosir o empaquetar, no? El gran problema que tenim, i això vosaltres sou conscients, molt sensible al tema, però el major problema que tenim és la foscor en les cadenes de subministrament, que són eternes i que poden arribar des de grans proveïdors a persones que treballen a casa seva per donar-li un proveïdor, que aquest proveïdor li dona un altre i així. I aquesta foscor és la que permet que algunes persones treballadores no sàpiguen mai per a qui treballen. Doncs aquesta informació per nosaltres ha sigut molt valiosa perquè ens permet confirmar que efectivament la majoria dels proveïdors que treballen en aquest sector del polígon industrial a Tànger treballen per empreses catalanes i espanyoles que pertanecen a aquestes marques que mencionem aquí. Què ha passat durant el Covid? Doncs molt mal, no, molt malament, us he de dir. A dia d'avui la pandèmia ha generat que a dia d'avui la cancel·lació de los pedidos que havien fet les marques en marzo, que s'havia fet la feina, però han cancel·lat aquest pedit i no han pagat els seus proveïdors. Doncs la Clean Clothes Campaign, i en suport també de CETEM a nivell de tot Espanya i especialment de Catalunya, aquesta setmana hem iniciat una campanya per demanar-li a diferents marques, per exemple, com Primark o Nike o H&M, que encara no ha pagat als seus treballadors, que pagui. La situació al Marroc nos les han també explicat més o més semblant al que passa a tot arreu. Encara que s'hagin obert, una vegada passada la primera mala ratxa de la pandèmia, quan s'han obert les fàbriques, les condicions laborals dintre d'aquestes no és bona, és molt dolenta, no es respecten les distàncies i molta d'aquesta gent no ha volgut anar a treballar. Durant el principi de l'estiu, finalització més o menys de l'estiu, teníem imatges al Marroc de la gent que es negava a entrar a treballar perquè no havia la distància de seguretat ni les condicions mínimes. I a més d'això, tampoc hi havia el compromís de pagar aquestes comandes. Doncs el que hem fet davant d'aquesta situació és exigir a les marques que paguin els seus treballadors, que paguin les seves comandes i que donin una major flexibilitat als tallers i a les fàbriques perquè puguin fer la feina que ja estava encarregada. Hi ha gent que a dia d'avui no ha cobrat el salari de març. I això ha passat a tot arreu. Doncs, malauradament, si relacionem la situació de la pandèmia amb les dades que estem donant, que, per exemple, la majoria de la gent no té al dia les quotes de la seguretat social, estem parlant que aquesta gent queda totalment desprotegida i sola. Perquè
la presència dels sindicats en el sector tèxtil del Marroc és molt fràgil. Doncs hem dit basta, s'ha acabat, it's enough. Hem de reclamar millores en les condicions laborals, hem d'exigir que les persones treballadores tinguin dret a fer negociacions col·lectives i associar-se si és necessari, que les persones siguin respectades, ja sigui qual sigui el seu gènere, edat o condició, i que les condicions no només de seguretat i d'higiene, sinó també les condicions laborals, siguin dignes. Per això demanem, fem un consum responsable. A vegades menys és més. Per què? Perquè probablement no necessitem tot el que comprem. I podem millorar si comprem més, menys. Reutilitza. Hi ha un moviment que va començar al 2013 perquè va coincidir o va sortir després de l'enfonsament a Rana Plaza, que és un símbol molt icònic d'aquestes campanyes, l'enfonsament de 5 fàbriques a Rana Plaza en Bangladesh. Quan part de les persones activistes es va adonar que aquesta situació es donava justament per aquest model, no, de moda, van començar el que és el Fashion Revolution, que és una sèrie de propostes de reutilització i de reciclament de la roba. Doncs mirem experiències diferents, busquem alternatives, perquè ara tindrem a nostra companya Leonor, que ens presentarà altres modus d'operar, altra manera de fer negoci i altra manera de fer tèxtil, altra moda que funciona sense consumir-nos, encara que siguem consumidors. Demana a les marques que es diguen de quina manera estan treballant, on s'ha fet aquesta i quines són les condicions. Doncs d'aquesta manera podrem aconseguir realment, com s'ha aconseguit darrere de les últimes dècades, altres llibertats i altres drets, potser arribem a aconseguir unes condicions laborals que siguin més adients. A dia d'avui, sapigueu que 40 milions de persones estan considerades en un procés en situació d'esclavitud moderna. I són les empreses les responsables d'aquestes condicions d'esclavitud. Doncs ara sí, le dono pas a la meva companya, que us mostrarà que hi ha una altra manera de consumir, hi ha una altra manera de fer negocis, i tenim esperances de que en algun moment això us arribi a bon termini. Doncs, les vostres preguntes, si us plau, les podeu agafar i anar anotant al chat i després podem tornar a fer-vos una bona resposta. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Denise. La veritat, jo abans li explicava a la Denise, no? O sigui, a mi m'ha impressionat molt els resultats d'aquest estudi que ha fet CETEM al Marroc. O sigui, realment hi ha dades que són esgarrifoses, o sigui, hi ha dades que no bueno, és absolutament indignant, no? Que no sé, o sigui, el fet de que els contractes legals, no sé si era un 24%, no? I un 70% sense contracte. Bueno, hi ha dades que són absolutament impressionants, no? En l'any 2020, i també per mi especialment greu tot el tema Covid, no? I com han reaccionat empreses, doncs, que tots sabem que tenen molts beneficis. Bueno, una cosa, si us plau, reviseu que teniu el micro apagat, vale? Perquè s'han sentit algunes, d'acord? Si podeu apagar-los, si us plau. Bueno, anem ara amb una segona part, no? Anem a explicar un exemple. Això és un exemple, sabent que hi ha molts més. O sigui, tampoc no ens volem apoderar de tot l'espai de les alternatives. Aquesta, la marca de roba Vera Luna és una de les alternatives, és una marca d'Oxfam Intermón. Com sabeu, Oxfam Intermón porta 25 anys treballant en comerç just.
I bueno, avui pues això, us volíem ensenyar una alternativa, no? I aprofundir en aquesta alternativa. Primer de tot, és una cadena de subministrament curta, controlada, molt negociada i sobretot que ens coneixem molt bé les tres empreses o organitzacions que en formem part d'aquesta cadena. Llavors, és una relació de confiança de molts anys i també és una manera de treballar que ens permet conèixer molt bé què és el que està passant dintre de cada empresa, de cada organització, no? I és una relació correlativa, no? No és com una jerarquia, sinó que és una cadena horitzontal on tots treballem amb un mateix objectiu. Com sabeu, l'objectiu d'Oxfam Intermón no és vendre, sinó que l'objectiu d'Oxfam Intermón és la lluita contra la pobresa, i considerem que el comerç just és una eina per aquesta lluita contra la pobresa. Concretament, el comerç just, aquesta àrea de comerç just d'Oxfam Intermón, sobretot és voler mostrar que un altre model econòmic és possible. És un model econòmic, és una nova economia on les persones i el planeta estan davant dels beneficis, no? Això és una cosa que repetim contínuament, però és veritat, no? És una mica el que ens dona aquesta visió, no? Aquesta és la nostra visió, les persones i el planeta per davant dels beneficis, i ara anem a veure un exemple de com ho fem. D'acord? Oxfam Intermón fa ja bastants anys va crear una marca de roba que es deia Vera Luna, perquè el que volíem era demostrar que és possible crear una cadena textil on es respectin els drets humans. Ja sabeu que el comerç just no només treballa per generar aquesta eliminació de la pobresa que genera, no?, aquestes vendes i aquestes compres de comerç just, sinó que a més també som un pepito grillo de la indústria textil per dir-los: ei, vosaltres no esteu fent bé les coses i les coses es poden fer bé, i t'ho demostrem, i creem una marca de roba. D'acord? La marca de roba Vera Luna té tres esglaons, aquesta cadena. Qui cultiva el cotó orgànic és la cooperativa Rajlaxmi, és una cooperativa de cotó orgànic de petits productors i productores en petites parcel·les. Després hi ha una empresa transformadora que és la que agafa aquest cotó, en fa el fil, el teixit de roba, fa el patronatge i confecciona les peces. I després Oxfam Intermón s'encarrega de la importació, comercialització d'aquesta roba. Ara també exportació, des de fa poc temps, des de fa un any més o menys, també fem exportació a altres països europeus. I també, molt important, també fem el disseny. El disseny sembla que no, però també és una peça molt clau en tot això, no? També l'experiència ens havia explicat durant tots aquests anys de comerç just que era molt important que si creàvem una marca de roba, aquesta proposta havia de ser una proposta que ens agradés a les consumidores i als consumidors d'aquí, no? Llavors, per això es va decidir que els dissenys havien de ser des d'aquí, per gent d'aquí, o europea, o... Llavors, per això, el disseny el fa Oxfam Intermón, aquí, a nivell local. Després es llança la comanda a Rajlaxmi, que és aquesta RCM que veieu aquí, al centre de la cadena. Rajlaxmi compra el cotó orgànic, transforma i a través nostre fa l'exportació a Europa. I nosaltres ens encarreguem de tota aquesta distribució arreu d'Europa. D'acord? La intenció d'avui és poder-nos centrar molt en Rajlaxmi, d'acord? Perquè bueno, ara el que farem serà veure tots aquests indicadors que ens ha estat explicant la Denise de l'estudi del Marroc. Ara veurem aquests mateixos indicadors que passen en una empresa de comerç just com Rajlaxmi, d'acord? El que passa és que volia fer-ne una pinzellada perquè Chetna, la cooperativa del cotó orgànic, és un projecte tan bonic que val la pena també, o sigui, tot i que no sigui l'objectiu d'avui, perquè avui ens volíem centrar molt en fàbriques, no? per aquesta comparativa que tenim amb l'estudi del Marroc, però la cooperativa Chetna, d'acord?
Hi ha uns 15.000 membres, aquesta cooperativa, són unes 15.000 persones. Són petites i petits productors, tenen entre 1 i 3 hectàrees de terra. Tot el cotó que produeixen és cotó orgànic. A més, estan certificades, tenen la certificació GOTS, mediambiental, i la certificació de comerç just. Després, al final de la sessió, veurem també una miqueta tot el tema aquest d'etiquetes i segells per tenir una miqueta de claritat. I sobretot fer també com una crida a tota aquesta part, com dèiem abans, de la cura del planeta, lluita contra el canvi climàtic. El cotó orgànic té una petjada ambiental molt inferior a la del cultiu convencional. Es gasta el 71% menys d'aigua i el 62% menys d'energia que en el cotó convencional. Per tant, molt important aquest cotó orgànic. Per una altra banda, el fet de ser cooperativa significa que és una lògica completament diferent de la participació, del lideratge, de la presa de decisions, de la participació de la dona, no? Llavors, bueno, tot això, tot plegat, algun altre dia podem fer una xerrada sobre Chetna. Us deixem aquí també la pàgina web, que és chetnaorganic.org.in, per buscar més informació d'aquest projecte, perquè val la pena realment, d'acord? Bueno, i ara volíem explicar-vos una mica les bones pràctiques de Rajlaxmi. Rajlaxmi és una fàbrica textil, està ubicada a Mumbai. Té una participació, o sigui, és participació privada, però també participació de la cooperativa Chetna, d'acord? Rajlaxmi té aquest vincle amb Chetna, tota la matèria prima que fa servir és de Chetna, i era una manera també de que aquests projectes es poguessin vincular, i sobretot que la cooperativa Chetna tingués una oportunitat, no, de buscar mercat i de poder exportar, no? Era la manera com de lligar tot això. De fet, en l'inici de tot aquest projecte de creació de Chetna i de Rajlaxmi, també Greenpeace va participar en el primer moment de tota la creació d'aquesta aliança, d'acord? Llavors, com veieu, no és una empresa petita, són 821 persones, i d'aquestes 821 persones, 812 tenen contracte indefinit i 9 són temporals. Persones sense contracte, 0. No hi cap aquesta. A més, això sí que és una cosa que en totes les auditories de comerç just, això sempre es mira. Bueno, ara parlarem també del tema salaris, o sigui, és una cosa que sempre es revisa. Totes les persones tenen contracte, totes les persones tenen cobertura sanitària, totes les persones tenen seguretat social. I sobretot no es fa subcontractació, perquè hi ha algunes empreses proveïdores directes de grans marques que sí controlen dintre, però el que fan després és subcontractar altres tallers on no n'hi ha controls, d'acord? Amb Rajlaxmi el que hem fet molt bé és treballar molt bé tota la part de previsió, és a dir, nosaltres llancem les comandes, Oxfam Intermón em refereixo, amb un any i mig d'antelació, d'acord? És a dir, nosaltres ara ja estem llançant comandes del Nadal del 2021, perquè així Rajlaxmi pot organitzar la seva producció, no té pics, pot organitzar tota la demanda dels seus clients, tenir plantilla estable amb uns petits marges que, per suposat, sempre poden passar, no? Però és la manera també de controlar tot això. Tema salaris, que també ha sortit abans, no? Que la majoria de salariades no arribaven al salari mínim interprofessional. A l'Índia aquí teniu el salari mínim interprofessional del sector. Llavors, el salari més baix a Rajlaxmi és un 5,5% superior a aquest salari mínim interprofessional. I el salari mig és un 27% superior al salari mínim interprofessional.
I la diferència entre el salari més baix i el salari més alt, que això aquí no ho he posat, veig ara que hagués estat bé també, és de 3 vegades, d'acord? Per tant, és un marge molt, molt, molt petit. Per tant, tot això ens fa veure que realment, bueno, hi ha una diferència molt important amb el sector privat. De totes maneres, el moviment de comerç just hem llançat una nova iniciativa. Com veieu, aquestes dades són del 2018, les dades que us presento avui. Hem llançat una iniciativa per fer el càlcul del que anomenem el living wage, que és com podríem dir que és el salari digne. És a dir que aquestes persones cobren més que el salari mínim de la Índia. Si el salari mínim a la Índia no et dona per una vida digna, pues això seria una cosa realment... no hauria de ser el nostre indicador. Llavors, des de la WFTO, que és l'Organització Internacional del Comerç Just, s'ha creat una metodologia per calcular aquest living wage, aquest salari digne, d'acord? Llavors, ara, les organitzacions de comerç just estem treballant amb tot això, perquè a més és un living wage que s'ha de fer a nivell local. No té sentit calcular un per tota la Índia perquè no té res a veure. Un suburbi de Mumbai amb una petita aldea de no sé on. No? Llavors són com molt ad hoc, aquests càlculs són molt ad hoc. Llavors s'està fent una revisió en general de tot el moviment pel que fa a això. Llavors, possiblement, Rajlashmi hauria de reubicar-se amb tot aquest tema salarial, d'acord? O sigui, és un càlcul que tenim pendent de fer, però bueno, també és una cosa que creiem que Rajlashmi encara podria millorar més. Una altra cosa molt important és que els treballadors, a part d'aquest salari que està per sobre del salari mínim, a part de tenir la seguretat social i a part de tenir cobertura de salut, a part rebre'n el fons social o el que nosaltres li diem la prima de comerç just. La prima de comerç just és, diguem-ne, un preu incrementat que en el tema d'alimentació és per quilogram que es ven, no? Per cada quilogram, a part de que es paga millor, es paga un preu just establert, a part hi ha una prima, no? Aquesta prima no se li dona directament al productor o, en aquest cas, als treballadors, no se'ls inclou en el salari, però sí que es fa un fons. Aquest fons, en el cas de Rajlashmi, està gestionat pels propis treballadors i treballadores i anualment decideixen què fer amb aquest fons que han rebut. D'acord? Per exemple, cada any es pren la decisió, no? Uns anys, durant bastants anys, va ser com una mena de fons d'estalvi individual. Feien com un fons d'estalvi, el que aquí seria per nosaltres un pla de pensió privat o alguna cosa així, no? pues es faria una cosa així. I un altre exemple que tenim a través d'un testimoni d'una persona, d'un treballador, el Shipnat de Chetna, que ens explicava també com un any van decidir comprar kits de salut bàsic i que va ser la manera també de que molts treballadors i treballadores ho poguessin portar a les seves aldees. D'acord? Molt bé, en quant a la jornada laboral, que també l'estudi del Marroc era bastant heavy, no? Els resultats. A la Índia, la jornada laboral són 48 hores setmanals. A Rajlashmi està establert 8 hores al dia durant 6 dies a la setmana, amb una hora per dinar. I sobre les hores extres, són ocasionals, són voluntàries i està estipulat que hi hagi un màxim de 6 hores extres a la setmana. I si es fan aquestes hores extres, són remunerades al preu que estableix la llei, que normalment sol ser un preu més elevat que el que havíem vist abans del salari mínim interprofessional. Normalment el ràtio acostuma a ser a 1,5 el salari de la persona. D'acord? Llavors, bueno, doncs també són dades bastant rellevants. En quant a la lliure associació, Rajlashmi té una política de no discriminació i hi ha una menció explícita a que els treballadors i treballadores són lliures per afiliar-se a qualsevol sindicat. A més, hi ha un comitè d'empresa amb eleccions oficials. Les reunions del comitè d'empresa amb la direcció queden documentades, estan accessibles per tothom que les vulgui consultar.
i els treballadors i treballadores estan majoritàriament afiliats a algun sindicat, concretament als 3 sindicats majoritaris de la Índia. Bueno, i altres aspectes, el tema de la formació, que el personal rep formació regular respecte a novetats en tecnologia de màquines de cosir, formació regular en comerç just i condicions laborals. Hi ha una política de gènere, està comprovat el mateix salari pel mateix lloc de treball i la baixa maternal d'acord amb la legislació vigent. I després, en quant a seguretat i salut laboral, que normalment també és un telón d'Aquiles, no? En el cas de les fàbriques tèxtils, hi ha una persona dedicada exclusivament a salut i seguretat laboral, el que aquí coneixeríem com el tècnic, no? De prevenció de riscos de les empreses. Hi ha una infermeria, hi ha farmacioles i també hi ha tot un pla de riscos, tot el pla de riscos, hi ha avaluació de riscos, hi ha un seguiment, hi ha un pla d'emergència, un pla d'evacuament, etcètera, etcètera. Bueno, és una de les coses que realment està controlada dintre d'aquesta empresa. Bueno, també donar-vos el model de comerç just no només és, bueno, pues, ok, check, no? Tot això que us acabem d'explicar, no? Vale, check, ja està bé, no? És també un procés de millora contínua, no? Aquestes auditories que us comentava, aquestes auditories que fem, tot això, sempre hi ha oportunitats de millora i Reclashmi no està exenta de tot això, no és tampoc l'empresa perfecta, tot i que, clar, si la presentem al costat de les condicions del Marroc, mare meva, no? Però bueno, sí tenim les organitzacions de comerç just que treballem amb Reclashmi. Ara us explicaré també com ens organitzem per assegurar que tot això és així, tot això passa tal i com us acabo d'explicar. També tenim plans de millora, d'acord? Per exemple, una de les coses que està Reclashmi en un pla de millora és que realment hi hagi com un pla de desenvolupament de les treballadores i els treballadors, d'acord? És a dir, que no sigui simplement que formar-los en una màquina de cosir, sinó que tinguin com un desenvolupament a dintre de l'empresa. També el que us havia comentat d'adequar-se als living wages en cas de que els resultats d'aquest càlcul sigui necessari, d'acord? O sigui, bueno, sempre estem treballant per assegurar, incloure més dones també. És una fàbrica bastant masculina, precisament perquè està molt ben pagada, no? Hi ha molts homes que volen entrar a treballar i desgraciadament pues moltes vegades passen per davant, no? Llavors volem treballar amb Reclashmi, bueno, com fem que aquesta plantilla sigui més equitativa, no? En termes d'homes i dones. Bueno, perquè veieu pues, això, que també continuem treballant per continuar millorant, d'acord? I igual que hem vist, no, què havia passat amb l'emergència Covid, què havia passat amb les empreses aquestes del Marroc, què ha passat amb Reclashmi, què ha passat quan ha arribat la pandèmia, no? Bueno, com sabeu, a més, Índia és un dels països més afectats, és un país que, bueno, de fet encara, no? Ells ni tan sols han passat dues onades, estan encara en la mateixa. Reclashmi el que va fer va ser acordar amb el comitè d'empresa i els 3 sindicats representats el següent. Durant el van estar tancats març i part de l'abril, d'acord? Durant aquest mes i mig que va estar la fàbrica totalment tancada, van fer el pagament del 50% del salari brut a tots els treballadors i treballadores. A partir d'aquí, l'empresa va poder reobrir el 30%. Aquestes persones que van treballar 7 dies del mes d'abril, penso que la reobertura va ser el 20 d'abril, ja van cobrar el mes sencer pel fet d'haver treballat aquesta setmana d'abril. I durant aquest temps de tancament han continuat pagant íntegrament la seguretat social de tots els treballadors i treballadores. Com us podeu imaginar, a la Índia no existeix l'ERTE, no? Això que aquí ens hem hagut d'acollir, no? I que l'Estat ha estat assumint aquests costos. Això en aquest cas ha estat Reclashmi, i no només Reclashmi, sinó totes les altres cooperatives amb les que estem en contacte de la Índia, de Bangladesh, han continuat assumint tot això, per tant, de no deixar els treballadors i les treballadores sense ingressos.
I per últim, han fet distribució de productes de primera necessitat, kits d'higiene i mascaretes als barris més afectats i també als treballadors i treballadores i les seves famílies. D'acord? Bueno, no sé com vaig de temps. Bueno. Tenim ja algunes preguntes, eh? Vale, doncs... Vaig molt ràpidament per tenir temps, no?, d'aquestes preguntes sobre el comerç just... Sí, perdona, Leo, dic perquè aquestes preguntes tenen a veure, amb la teva intervenció. Vull dir que quan acabis, si vols ja les comentem de seguida. Ho dic per no perdre el fil, perquè no perdis el fil, no? Perfecte, sí. Doncs acabo, a més, és molt breu ja el que em queda. Sobre el comerç just... i sobre els sistemes de garanties, no? Que és una cosa que ens preocupa molt. No? Com sé jo, no? quan jo compro una peça de roba, quan veig aquesta etiqueta, com sé jo que això és així? No? Bueno, primer, com a sistema de garanties de roba de comerç just, actualment n'hi ha dos. ¿Vale? Són aquests dos etiquetes que he posat aquí, la de l'Organització Internacional de Comerç Just, que són com totes aquestes personetes així, i el de Fair Trade, que aquest el coneixereu sobretot per alimentació, però també hi ha certificació de cotó i certificació tèxtil. D'acord? Llavors, a part d'aquestes certificacions que certifiquen el compliment dels 10 principis de comerç just, a part, les organitzacions de comerç just tenim una relació propera i de confiança, com us explicàvem abans. No li comprem a un intermediari que compra a la Índia que diu que... No, li comprem directament a Rajlashmi. El coneixem, el visitem, hem anat diverses vegades a Rajlashmi. Per una altra banda, també, no treballem només nosaltres amb aquestes organitzacions de comerç just. Treballem en xarxa amb altres organitzacions europees de comerç just que també els visiten. I llavors el que tenim és una xarxa d'intercanvi d'informació. Per tant, si l'any passat una organització austríaca va anar i li va fer una auditoria o li va fer una visita i va veure que això es podia millorar, compartim aquesta informació. Llavors, és la manera de tenir un seguiment molt proper i molt acurat, no?, del que està passant. Són relacions de llarg termini, portem anys treballant amb aquestes organitzacions, no?, amb la qual cosa això és tenir molta informació i molt propera. Però també hi ha altres segells de garanties ètics, d'acord? Això vol dir, bueno, que almenys són empreses que s'han preocupat. Potser no són empreses amb la vocació i la missió social que poden tenir les empreses i organitzacions de comerç just, que és com la seva missió, és el seu objectiu prioritari, però sí que són empreses que treballen sota criteris ètics molt estrictes i molt similars als de comerç just, d'acord? Aquí us he posat tres exemples. Goig, crec que ja és bastant, no?, bastant de la vida real, no? Veiem moltes coses Goig. Explicar-vos que Goig no només és certificació de cotó orgànic, sinó que també dintre de tot el que certifiquen també aspectes socials de la cadena d'elaboració d'aquestes prendes peces de roba i també certifiquen contractes, salaris, hores extres, etcètera, etcètera. Per tant, és un segell que dona bastantes garanties de com s'ha produït aquesta peça. I altres dos models, l'ESMETA i el BSCI, d'acord? Llavors, bueno, doncs simplement que sapigueu bueno, que tenim pistes per saber si una empresa ha respectat o no els drets laborals de treballadores i treballadors. Llavors, bueno, per concloure, no? per tornar una mica... Tornem a passar el mateix missatge. Sempre, jo, què puc fer? No? Jo escolto tot això, de tot el que està passant al Marroc. Què puc fer? No? Llavors, bueno, intentem que sigui com la cloenda de tota la sessió. Primer, reduir el consum sempre que sigui possible. Reutilitza, intercanvia, compra de segona mà. ¿Vale? Sempre evitem tirar de la roda del consum.
si tirem d'aquesta roba del consum perquè tenim una necessitat, perquè és així, perquè també tenim una necessitat de vestir-nos, també és veritat, tampoc no podríem evitar totalment el consum, és el que ens explicava abans la Denise, el consum és necessari, el consumisme és el que hem d'evitar. Informa't a la botiga de les condicions en les que s'ha produït la roba, pregunta, demana, d'acord? Busca alternatives ètiques que n'hi ha al mercat. N'hi ha moltes, hi ha iniciatives quilòmetre zero, comerç just, marques slow fashion, moda sostenible, segells ètics, tenim alternatives, podem trobar-les. I també demanar a les marques que respectin els drets laborals. Aquestes campanyes d'incidència, el demanar el full de reclamacions, el fer preguntes, l'atenció al client, tot això funciona, d'acord? Bueno, i per part meva, doncs ja està. Si voleu, a veure, hi ha algunes preguntes al xat, però de fet no només podem escriure, suposo, no? O sigui que també podem fer comentaris. Oh, i tant. En tot cas, jo aniré llegint el que vagi sorgint pel xat. L'Anna vol fer-te dues preguntes, Leo. Diu, per una banda, que interessant veure tota la cadena de producció. I et vol preguntar, el projecte de Chetna tenen alguna política de gènere? Això per una banda. I després et pregunta que no li ha quedat clar el tema del living wage. Diu, ho esteu portant des d'Oxfam o des del World Fair Trade? D'acord. Aquestes serien les seves dues preguntes. D'acord. Sí, Chetna sí té política de gènere. De fet, és una organització molt potent en quant a participació de les dones, accés de les dones a llocs de lideratge, etcètera, etcètera. És, bueno, la veritat que és un projecte que val la pena. Clar, al ser una cooperativa, clar, el tema polítiques, no? Les polítiques són molt d'empresa. No? El tema de les cooperatives són més acords que es duen a les assemblees o com està reflectit en els estatuts, no? o tenen potser altres mecanismes per assegurar aquesta participació. I sobretot tu, quan avalues aquest tipus de cooperatives, és com molt fàcil de veure-ho en els resultats, no? Clar, les empreses sí que és més de política, procediment, i en les cooperatives aquest tipus d'aspectes es valoren d'una mica d'una manera diferent. Però sí, la veritat que sí que és una cooperativa que integra molt bé la visió de gènere. I l'altra pregunta sobre els living wage, d'acord? Torno a explicar. Tots els països tenim un salari mínim, d'acord? Establert normalment pels governs. A més, en molts països hi ha salaris mínims també establerts per sector, d'acord? El sector textil o etcètera, etcètera. Vale? Això és. Les dades que jo he mostrat eren dades respecte a aquest salari mínim, d'acord? Respecte a aquest salari mínim, Reclasmi està per sota del salari mínim, d'acord? Ara bé, dintre del moviment hi ha hagut com tot un procés de reflexió de dir, bueno, és que si hi ha països que són molt llestos i el salari mínim ho posen pels terres, no? O sigui, clar, sí, es paga el salari mínim, però de fet no sé si recordeu el 2017 a Bangladesh va haver-hi molta, molta, molta lluita per aquest tema, sí. Perquè, exacte, va haver-hi, o sigui, es va voler pujar, vale? Es va pujar molt poc, tan poc que tampoc no suposava una millora en les condicions de vida de les persones. Llavors, molts sindicalistes es van rebel·lar contra això. Va haver-hi moltes represàlies de gent que van fer fora d'aquestes empreses, de Bangladesh, etc etc. O sigui, que realment això és un tema molt important. Llavors, des del moviment, a partir del 2017, es va decidir començar a treballar per nosaltres, ja no guiar-nos pel salari mínim interprofessional, sinó crear una metodologia per establir aquest salari digne. Digne. Vale? Que no és mínim, sinó és digne. per exemple, Reclasmi, la informació que tinc és del 2015,
És una avaluació que es va fer, la va fer l'organització EFA de Comerç Just, és una organització austríaca, i va fer un petit càlcul sobre aquest salari digne i el resultat que li va sortir és que sí complia aquest living wage, perquè amb els salaris que es pagaven més la cobertura social, o sigui, més la seguretat social, més la cobertura sanitària, més la prima flor, o sigui, si sumem tot això, i també hi havia uns beneficis, el menjador estava subvencionat. Si sumàvem tot això, realment sí que es donava. El que passa és que aquest càlcul no l'he volgut presentar perquè era un càlcul del 2015 i trobo que està una mica desactualitzat. Llavors, ara, 2020, tenim tot, o sigui, a partir del 2017 es va dir, vale, ens posem a fer això. El 2017-18 es va crear la metodologia. A partir de l'any passat hem començat a implementar tot això. El que deia abans, és un càlcul local, és a dir, per reclassar-me l'haurem de calcular local a Mumbai, perquè no tindrà res a veure amb una altra petita, bueno, no sé, amb Chetna, per exemple, no? O sigui, això. En aquest sentit, m'agradaria afegir només una coseta. A nivell de la Clean Clothes s'està demanant que aquest salari digne sigui un salari que es pugui aconseguir a tot el sector comercial del tèxtil arreu del món, perquè d'aquesta manera no es regula tan d'acord al salari mínim de cada país. Tal com ha comentat la Leonor, cada país pot dir, bueno, jo necessito atraer inversió estrangera, necessito crear força de treball en el meu espai local perquè estic en una situació d'endeutament, de crisi econòmica, o per efecte, o ben bé, de la reorganització econòmica que es va produir durant els anys 90, o ben bé de les anteriors, o sigui, o per la reenginyeria, per la substitució d'importació i exportació que s'ha fet a les últimes dècades, no? Doncs per atraer aquesta inversió, per disminuir l'endeutament que cada país té, que és on van directament les ofertes d'aquestes marques que tenen un model de negoci que vulnera drets, és que s'està demanant que aquesta definició de salari digne s'estableix sota la base no d'acord amb l'espai local, sinó a un criteri més transversal del sector comercial, del sector tèxtil. No sé si això queda clar. D'aquesta manera, doncs, no permetim que ningú s'aprofiti de la situació i si ha de fer una comanda, el preu mínim no ha de ser el salari mínim de cada país, sinó que ha de ser el salari digne. I aquest salari digne s'ha fet s'ha de fer d'acord, ahí sí, als indicadors de cada país. Quant costa la vida en cada país varia. Doncs per arribar a un salari digne s'agafen aquestes variables, es calculen, doncs podem arribar a un salari que sigui no només digne, sinó just, perquè la feina, en el cas del tèxtil, és la mateixa, ¿vale? Lo que cambian són les condicions. Doncs, per lluitar per una millora d'aquest model econòmic neoliberal que funciona a tot arreu, el que hem intentat és no combatre, perquè no tenim força per això, són petites organitzacions, però sí incentivar la regulació del mercat internacional, perquè és aquí on tenim força i on els consumidors també podem afegir molt de valor. Val, l'Artur Sanz ens diu si podrem passar aquesta gravació de la xerrada o el link per poder difondre els equips operatius d'Intermón, és a dir, les botigues. Que interessant. I tant. Eh? I tant que sí. Sí, de fet, Artur, també jo crec que, bueno, proposarem fer alguna cosa més. Abans també la Denise i jo parlàvem, no? Que, bueno, que trobem que el contingut, no? Així, posant aquestes dues coses juntes, no? La denúncia de ser tema amb alternatives, creiem que és molt potent i pensem que ho podem replicar, no? De fet, ser temps, si ens expliques una mica, Denise, el que teniu previst als propers passos, perquè és superinteressant. Sí, sí, bueno, hem recopilat molt, molt material
Aquesta investigació s'ha fet, com he dit abans, amb la col·laboració de l'Associació Tahuasul. Doncs, de cara a final d'aquest mes, tindrem la presentació de l'estudi, però també tindrem un material molt bonic que hem pogut aconseguir, un fet per les mateixes persones que havien participat a l'estudi, tant treballadors i treballadores com enquestadors, perquè, malauradament, durant la realització de l'estudi, es van donar moltes situacions molt, a vegades, violentes i dolentes, donat que els caps de les fàbriques i de les tallers no volien que els seus treballadors siguin entrevistats. Doncs això va provocar tota una sèrie de situacions. Aquesta entitat ha sigut molt valent, però molt, en aquest sentit, perquè s'ha mantingut tirant endavant l'estudi, siguin quan siguin les situacions. Doncs tenim un petit vídeo que han fet ells des de casa seva, perquè des de la pandèmia tothom a casa seva treballant amb molt poques condicions, amb gent que té a vegades pocos recursos, però que té, bueno, tot un sentit, un altruisme molt fort. Doncs tindrem l'estudi que presentarem a la web de la campanya Robaneta, tindrem un petit vídeo que ha quedat preciós, que és una animació amb les imatges que vosaltres heu vist ara dintre de la presentació, que dona en una càpsula audiovisual curteta alguns dels resultats d'aquest estudi, i tenim la publicació que estarà tot disponible a la web. Doncs, de cara al proper any, ens agradaria molt fer cinefòrums amb tota aquesta informació per poder generar, bueno, una mirada diferent de les coses també. I que tot estarà a la vostra disposició. Així que, Artur, sí, o sigui, bueno, la gravació estarà disponible i tant, i a part crec que podrem fer noves coses, no?, per tot el voluntariat, i tant que sí. Sí, ha sigut una coincidència que les dades que jo havia recollit eren les mateixes que havia recollit la Leonor. No ens hem posat d'acord, de veritat ho dèiem. Doncs això ens ha donat molta il·lusió perquè, bueno, més o més, primer, tenim l'ull posat més o més en les mateixes àrees, no? I el contrasta, perquè aquí hi ha una cosa molt important. Hi ha un model de negoci, no té a veure amb la reglamentació específica d'un país, no té a veure amb la cultura d'un país. La Índia és el segon país més afectat per la pandèmia després dels Estats Units, però també és un país que té moltíssimes desigualtats. Sin embargo, i tot això es pot inferir, es pot lograr un model de negoci diferent. Doncs aquí no tenim a veure en temes de cultura, que són més atrasats, més desenvolupats o desenvolupats, que tenim més o més recursos, o que els caps d'un lloc són més corruptos que un altre. No, no. Aquí el que hi ha darrere és un model de negoci. I de quina manera tires endavant aquest model de negoci? Crec que la Mercè... Ah, penso que la Mercè ha aixecat la mà, també. Ah, has d'activar el so, Mercè. No et sentim. I ara? Ara sí. Bona tarda. Jo el que penso, que això hauria d'arribar als instituts, a la gent jove. Perquè, clar, nosaltres està molt bé... Som una gent que estem conscienciades ja amb aquest problema. Jo soc professora, bueno, jubilada, i crec que això estaria molt bé pels batxillerats, pels treballs de recerca de batxillerat, per exemple, que és un tema que els tutors, quan proposen treballs de recerca, proposessin aquests temes. Per tant, s'hauria de donar un suport o fer arribar als centres. Sí. Als centres d'ensenyament hi ha una coordinadora de batxillerat. Aquesta coordinadora de batxillerat porta els treballs de recerca, les propostes. Pues jo crec que estaria bé fer arribar a aquestes persones que deuen ser uns instituts, unes direccions, que ensenyament, que el suport vostre perquè els alumnes puguin fer treballs de recerca, igual que ens ho fa arribar a la universitat, per exemple, jo podia triar un treball i anar a la Facultat de Matemàtiques i un catedràtic m'ajudava a dirigir el treball del meu alumne, perquè ens van portar, doncs que vosaltres féssim el mateix, perquè jo crec que a la gent jove els hi falta conèixer tota aquesta part de valors, que costa molt de transmetre això. Mm-hmm. Em sembla. No sé, és una proposta.
Nosaltres estem d'acord. Per part de CETEM realitzem moltes xerrades a centres escolars i universitats. L'únic que tenim ara en contra és que aquesta pandèmia s'ha fet que moltes escoles estan prioritzant el currículum, no? Però sí que hem fet i treballem molt a prop, perquè tal com tu dius, la gent jove, de fet, és la gent més endeudada a nivell del consum. L'endeudament, en general, atanya a moltes parts de la població, però la gent més endeudada és la gent jove. I la majoria d'aquest crèdit són crèdits de consum. No són per pagar l'aigua i el menjar. Però entra molt bé dins el treball de recerca, que just clar. Ara, que es fa un treball personal, que es fa a casa, que s'ha de buscar informació... Són temes que després es posen en públic, a la classe, que hi ha molts concursos, que hi ha molta difusió, dels treballs més bons. I jo crec que això és una cosa que arribaria, bueno, me sembla. Perquè és que sap greu, no?, que no arribi a la gent més jove. Cada vegada jo crec que arribem millor. Sí, els meus nebots tots han anat en CETEM, eh? Els meus nebots tots han anat en CETEM. A l'estiu, un mes a Sud-amèrica. Continueu fent aquests cursos de CETEM? Sí, el que passa és que lo de camps de solidaritat aquest any no s'ha pogut realitzar, però sí que s'ha fet una formació online permanent. Vale. Doncs estem esperant que les condicions d'entrada i sortida milloren, però no s'ha deixat de fer l'activitat com tal, només que a distància i en un altre format. Vale, vale, gràcies. No, a vosaltres. Tenia una pregunta així aquí pendent per la Denise, referent a l'informe del Marroc. Tu has comentat que l'informe va començar el 2018 i que es va acabar el 2019. Què ha passat a Tànger durant l'època de la Covid? I si ens imaginem que els resultats encara són més desastrosos, no? Bueno, hem tingut molt mala sort perquè ja abans d'arribar la Covid havíem fet un acomiadament de més de 500 persones que ens van comentar des de l'associació Ataguazul i vam iniciar tot un protocol de demanda perquè la Clean Clothes té un protocol de demanda, no és arribar i... No? I ja havíem iniciat aquest procés a final de l'any passat. Malauradament, quan va arribar la pandèmia, com en moltes parts del món, ha passat això, s'han cancel·lat, de cop i volta s'han tancat les fàbriques, s'han cancel·lat comandes i, de fet, durant tot l'estiu, nosaltres com a campanya Robaneta, adherits a la Clean Clothes, hem estat demanant a les marques que paguin les comandes que s'havien fet, que paguin el que s'havia demanat, intentant que es comprometin. Moltes, sobretot Inditex, en aquest moment que el senyor meravellós aquest anava regalant mascarilles, no? Tothom sap de quin parlem, l'estaven demanant que pagués també els seus treballadors. Doncs això no ha quedat fora en el cas de Marroc, malauradament, i la situació encara continua igual. Les fàbriques que han obert no estan donant condicions de seguretat sanitària. Per tant, hi ha hagut una negativa davant de les fàbriques per part dels treballadors de no entrar. Però això també, clar, té conseqüències, perquè la gent viu de la feina. Doncs, si no treballa, tampoc... Ja té males condicions, no? Doncs, si no treballa, tampoc rebrà res. Doncs, què ha passat? Tota aquesta gent que havien comentat que són més o menys 60% de la mostra que hem comentat, no té al dia els pagos de la Seguretat Social. Les seves nòmines no estan ingressades de manera correcta, per tant, queden sense atenció sanitària. Doncs estem en una lluita constant per la denúncia i per la reclamació, perquè part del dret humà és el dret a la reparació. Això ho tenen en les nostres constitucions, però, malauradament, hem de fer molta difusió i molta denúncia perquè sembla que per si mateixos no passarà. Doncs és molt... És complicat i no tindrem notícia fins que les coses vagin solucionant. A dia d'avui, el Marroc
continua afectat per la pandèmia, com nosaltres també. I, bueno, no tinc molt bones notícies, ho sento molt. El model de negoci que funciona, encara que sigui milionari, no dona resposta a les necessitats de les persones treballadores. Jo aquí també diria l'esforç del comerç just, no?, en mantenir comandes. O sigui, això sí que és una cosa que vam prendre com a compromís. No cancel·lar comandes, és a dir, les nostres botigues van estar tancades tota la primavera, que és quan nosaltres venem de Veraluna, la col·lecció primavera. Aquesta comanda no es va cancel·lar res, o sigui, aquesta comanda la tenim sencera, tot i que no l'haguem pogut prendre, no? I per una altra banda, estem treballant tot el possible per no reduir properes comandes, no? O sigui, és una de les coses en el cas del moviment de comerç just, de fet era una de les coses que quan rebíem les notícies de, pues això, de proveïdors que escrivien, deien una de les coses que més agraïm és que les organitzacions de comerç just europees no ens han cancel·lat les comandes. Això és el més important, perquè clar. Clar, la sol·licitud aquí era no canceleu demandes, doneu flexibilitat a les fàbriques i als tallers perquè puguin donar, perquè puguin arribar a el que s'havia demanat, perquè a més, si no, imagineu-vos la quantitat de roba, de peces de roba, que a més tindríem que reciclar. O sigui, i aquí hi ha tota una cadena que intentem d'alguna manera, bueno, parar aquesta maquinària d'abusos. De totes maneres, jo voldria fer una petita comentari per pujar ànims. I sempre ho dic el mateix. I els que m'han vist abans ja ho saben. A tota generació ens toca una lluita. Totes les generacions hem tingut alguna lluita. I avui gossem de drets que abans altres han aconseguit. A mi em resulta molt, molt bo la comparació que es fa a vegades amb l'alimentació i la quantitat de coses que hem aconseguit en l'alimentació en molt poc de temps, molt poc temps. Doncs jo crec que en el cas de l'alimentació i la roba, que són coses fonamentals per al ser humà, podem aconseguir i podem arribar a tenir unes condicions laborals diferents. Doncs, a vegades quan terminem aquestes presentacions la gent queda com super deprimida, triste, jo dic no, hem de seguir endavant, hem de tenir una mica d'il·lusió, perquè sense il·lusió, bueno, sin somnis no n'hi ha paraís, per tant de mantenir aquesta il·lusió i donar-nos que sí que podem fer canvis i que sí que podem arribar a exigir que aquests canvis siguin reals i no siguin només una il·lusió. Si no, les dones, les persones que tenen diferències en les seves atraccions, no? De parella, les persones de color, mai haguessin aconseguit el que avui busquen. No tot arreu, ja ho sé, però al més es pot. I tant que sí. Molt bé, no sé si hi ha més preguntes al chat o algú que ens vulgui fer un parell de preguntes més. Us ha semblat bé, interessant? Sí? Bueno, ens ha agradat molt fer-ho, eh? Sí. Hem de dir que ens ha agradat molt fer-ho. I bueno, doncs també la gravació queda, evidentment. I bueno, pues agrair-vos moltíssim. Segur que no hi ha més preguntes? Comentaris, reflexions. Denise, el tema que dèieu de l'etiqueta, que ens ho miréssim, ens heu de dir alguna cosa, hem de fer una reflexió, com va això? A veure, m'agradaria que poguessin encendre, ho he dit bé, els micros,
I a veure què em poden dir de les seves etiquetes, de la seva roba. Así a modo así como de vuelo de pájaro que se dice, ¿no? Artur, digue'm. Pues mira, jo he agafat els pantalons, que són uns texans, i són fets al Pakistan, de l'empresa Tex, i bueno. Quant de temps que el tens? Eh? Fa quant temps? Un parell d'anys, pues, suposo. Jo sóc molt primari amb la roba, em coneixen tota la gent d'Intermón. Abans havia sigut de Setem, també. Vaig estar a Kimili, a Argentina. I bueno, tot aquest tema ja fa anys que estic amb això. Ets una persona sensibilitzada. Sí, però a vegades és difícil trobar... Dieu que hi ha molts llocs de roba, però, per exemple, els texans, que és una roba molt soferta, jo no sé on trobar-los. Eh? I a vegades amb les talles també, per exemple, jo faig servir polos, això, no? I per exemple, tot l'esforç que fem a Intermón amb la marca Vera Luna, pues, a vegades no tenim la talla XXL, coses d'aquestes, no? Llavors has d'anar trampejant una mica. I bueno, la faig servir molt la roba. Fins que no s'enforaden els polos, no els faig drap, per dir-ho d'una manera. Molt bé. I la resta voleu compartir? Agnès, Mercè... I és que porto de Vera Luna. Molt bé! Són gent molt responsable. Molt bé, molt bé. Ai, perdoneu, jo és que me n'hauré d'anar perquè tinc una conferència, una altra cosa, però no us puc ajudar perquè no porto ni etiqueta, perquè les porto tan gastades que ja l'etiqueta ja no es veu, o sigui que... Però moltíssimes, moltíssimes gràcies per aquesta conferència. Jo pertany a la xarxa de professorat d'Oxfam Intermón i penso que és una cosa molt interessant que recollirem. I estic molt d'acord amb el que ha dit la Mercè. Ara recordo en l'Institut de la Fundació Justícia i Pau va tenir una iniciativa amb els treballs de recerca molt directa. Sí? I penso que, bueno, ho hauríeu de tenir en compte. Bueno, us tomarem. Moltíssimes gràcies i us deixo, eh? Em sap greu. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Adéu. Agnès, anaves a dir una cosa? Sí, no, perquè feies la pregunta, doncs, una mica com l'assumpte. La roba està tan desgastada que no veig ni les etiquetes. El que sí que, per exemple, quan jo vaig començar a iniciar el canvi, pues és veritat que és molt difícil trobar alternatives. Si no vius a Barcelona, si no vius en una ciutat gran, pues tens les típiques botigues del poble que, bueno, que venen els productes que ja coneixem. Llavors, és molt difícil trobar alternativa. I quan has parlat de roba per nens, pues, també. El millor encara és la segona mà, però a vegades vols una cosa que no trobes o que hi ha uns articles personals que ja saps que de segona mà estan molt gastats, com les malles aquestes, les malles de segona mà no es troben perquè no es gasten de seguida. I bueno, això és el comentari que volia fer. I el segon comentari sí que és veritat que ajuntar la part de Zetem i d'Oxfam resulta molt interessant perquè hi ha, bueno, la part problemàtica que passa i solucions. I sempre està bé encaixar amb què fem i com ho fem i quines alternatives i explicar les alternatives, perquè al final a vegades en sabem poc de les alternatives. Doncs, sí. Gràcies a les dues. Molt bé, gràcies, Agnès. Molt bé, bueno, pues, si us sembla, ho deixem aquí. Ha estat un plaer, moltíssimes gràcies. I esperem que en tinguem moltes més. Gràcies, gràcies a tothom. Bona nit. Gràcies. Bona nit, moltes gràcies i bon consum. Gràcies.